Dit, dit. Dit, mà. Mà, cul. Cul, genoll. Genoll, colze. Cap, pit. Peu, dit. Nas, nas. Nas, peu, cap, cul, mà, dit, pit, ull. Nas, peu, cap, cul, mà, dit, genoll. Nas, peu, cap, cul, mà, dit, mà, lic. Nas, peu, cap, cul, mà, dit, pit, ull. Nas, peu, cap, cul, mà, dit, genoll. Abraço una roca. Una roca gegant. Passejo pel bosc. M'amago a la cova. I finalment, m'estiro a la platja.